Mateu Alemany torna al Mallorca i el seu no serà un pas tan breu com es podria haver pensat en un principi. El Manco estarà al club fins a final de temporada. De la compra-venta en aquest club no se torna a parlar fins dia 30 de maig. I la pròxima vegada no m'equivocaré, no ho dubti. Alemany torna al club 94 dies després d'haver-lo venut als Martí Mingarro. Els envia un missatge clar com l'aigua. Si no pensaven injectar capital, més valdria no haguessin comprat. Que evidentment, si no s'aporta una assistència financera externa per gestionar els recursos propis del club i donat el fet dels anys que duc en aquesta casa o m'he dedicat en aquesta casa, pues, crec que tinc un poquet més de coneixement i experiència que un altre tipus de gestió. I més estopa, si els jugadors varen declarar la guerra als Martí Mingarro, Alemany pensa que el problema anava més enllà d'una simple demora en el pagament de nòmines i primes. Crec, sincerament, que en aquest club, mentre jo tinc responsabilitat, això no s'havia produït mai. Per tant, no tenen per què s'hagi de produir. I les coses s'arreglen parlant i explicant les coses. I si un té una situació difícil, pues, jo crec que els futbolistes han demostrat, i van demostrar ja l'any passat, un grau de compromís a l'entitat extraordinari quan van acceptar cobrar, com vostè sap, que estan cobrant mensualment els seus salaris de l'any passat. Per tant, si un es accepta cobrar d'aquesta manera, no és un tema de cobrar o no cobrar, sinó un problema d'un altre tipus. Alemany ja ho ha dit, reconeix que la venda als Martí Mingarro va ser un error. Això sí, pensa que l'opinió pública ha estat injusta amb ell. De com la gent olvida els encerts i magnifica els errors, i com crec que ha hagut un Alzheimer col·lectiu de bon venim i de lo que va passar el dia 15 de gener. Alemany posarà en marxa una auditoria per conèixer l'estat dels comptes. De totes formes, diu, la situació no ha de ser pitjor que quan va rellevar Vicent Grande el passat mes de gener.